El destí d'aquestes rajoles és similar al d'un disc utilitzat en proves d'atletisme. Els seus llançadors les faran volar intentant ser qui les envia més lluny. Aquest és el mecanisme del llançament de rajoles, una de les proves puntuables en la competició entre blancs i blaus. Els jutges d'Itebo han marcat una circunferència al terra, es llença des de dins, no es pot tocar la línia ni sortir d'ella en el moment del llançament i s'ha de fer un llançament per sobre del cap. A partir d'aquí, el que tingui més força la llenci més lluny, doncs guanya. Aquest any han estat molts els que han volgut provar la seva sort com a llançadors, gairebé un centenar. Dels 97 participants inscrits, 45 han jugat per la colla dels blaus i 52 ho han fet per la dels blancs. Bueno, perquè vam començar amb Mushu, que és la colla que toquem, i vam decidir venir aquí a participar després del Correllets, del primer Correllets que vam fer. Pues mira, ara amb la petita pues intentem tornar a implicar-nos amb la festa major, que va ser participant. És una prova que és xula de fer, que no costa gaire i que ajudes a la colla. No, això no s'entrena, això se practica, llençant pedres. I justament tirar pedres és el que també fa qui ha realitzat el rècord de la jornada, l'Antonio, un veí de Lleida que els seus amics de Granollers han animat a participar. Ell ha estat el responsable d'un llançament de 20 metres i 75 centímetres, un rècord aconseguit en el segon intent. En el primer, la rajola no va arribar a tocar el terra. Pues la veritat que no ho sé, no sé, ha anat a sobre de l'arbre i no sé. I s'ha quedat allí el totxo allí dalt, no sé. Per poder-la despenjar va ser necessària l'intervenció d'un camió de la brigada. L'Antonio ha llançat pels blancs i pot ser que el seu tir hagi estat decisiu per donar la victòria de la prova a aquesta colla. Els blancs van alçar-se avançadors amb una mitjana entre els seus millors llançadors de 132 metres i 42 centímetres, una xifra mig metre superior a l'aconseguida pels blaus.